Aquesta és l'aula de visual i plàstica. Aquí dibuixem, fem manualitats i millorem la nostra creativitat. M'agrada molt perquè puc crear tot el que vulgui i m'ho passo molt bé. Aquesta aula compta amb els materials necessaris per elaborar els diferents projectes, que després són penjats a diferents espais de l'institut. Té una disposició de taules rodones per facilitar el treball en grup. Quina és la teva aula preferida de l'institut? La de música perquè trobo que és diferent a les altres aules. I què milloraries? Doncs que tinguéssim més disponibilitat de tocar els instruments. Els alumnes de primer, segon i l'optativa de quart d'ESO a l'aula de música aprenen i descobreixen diferents estils de música, des de tocar la flauta, el piano o l'ukelele fins a representar obres amb el cos. Em dic Mabel i vaig a primer de batxillerat. De què és aquesta aula i per què l'utilitzeu? Aquesta és l'aula de tecnologia i l'utilitzem per fer... els de l'ESO l'utilitzen per fer tecnologia i nosaltres l'utilitzem per fer robòtica. I què és el que més t'agrada d'aquesta aula? Que és diferent a les altres perquè és més creativa i podem estar tots en grup. I què milloraries? Les cadires que són una mica incòmodes. Quin és l'espai de l'institut que més t'agrada i per què? El pati, perquè és un lloc on passem molt de temps amb els nostres amics. Què feu en aquell espai? Divertir-nos, passar el temps. Què milloraries? Que hi hagi més fons i que no estigui molt brut. A l'hora del pati vinc a vegades per fer deures o llegir un llibre. La biblioteca és un espai que compta amb més de 1.000 llibres. Es poden accedir de dilluns a dijous de 8 a 11 del matí i de 11:30 a 2:30. També es poden realitzar préstecs, que funcionen de la següent manera. De dilluns a divendres, durant l'hora del pati, i tens un període limitat de 15 dies per tornar el llibre. Hola, aquest és el laboratori de química. Aquí és on fem pràctiques i experiments i desenvolupem el nostre cercle. Hola, aquesta és una de les sales on treballem els professors. A l'aula de direcció només poden accedir els docents. Està totalment prohibit pels alumnes. Aquí és on es realitzen les reunions entre el professorat i a vegades els pares de l'alumne. Tot i que no aparegui en aquesta zona el despatx de la directora i la resta de l'equip directiu. Com es pot observar, compta amb una petita cuina i un lavabo gran. La meva aula preferida és el poliesportiu de l'escola, ja que allà anem a fer activitat física i doncs m'agrada molt. I què milloraries? La ventilació, ja que a vegades fa molta calor allà i és bastant insuportable. El gimnàs és un lloc destinat per a realitzar aquelles activitats físiques que requereixen d'un espai tancat o simplement pels dies de pluja. Un avantatge és que al tenir un terra més llis que el pati podem practicar activitats que es fan des del terra, com per exemple l'acrosport. D'altra banda, podem observar que el gimnàs compta amb un petit espai d'emmagatzematge, on guardem tots els materials necessaris per gaudir d'una bona classe d'educació física.